Fa un parell de setmanes vaig tindre l'ocasió d'assistir com a testimoni a un judici contra tres joves d'aquí del barri. L'acusació que els feien era volcar un contenedor en el carrer Independència Aragó. La promesa que nos havia fet l'Ajuntament a l'associació de veïns, jo aquí estic parlant com a ciutadà, no com a associació de veïns, si en cas ja vindrà en Miquel i ho dirà, però jo parlo com a ciutadà, l'acusació per volcar un contenedor i la petició de pena era de 7 anys i mig per part de l'Ajuntament, 6 anys per part de la Generalitat i 5 anys i mig, si no m'equivoco, per part de la Fiscalia. L'Ajuntament ens va prometre que no retiraria l'acusació, no se retiraria de l'acusació com a Ajuntament, però que rebaixaria la petició de pena. No solo no va baixar la petició de pena, sinó és que no me cabe la menor dubte de que si la senyora que hacía de abogada de l'Ajuntament l'hubiese rebut una trucada dient-la que demanase 20 anys un dia, hauria demanat 20 anys un dia. ¿Vale? Y yo la verdad estoy cada día que pasa más desengañado de la política, pero más desengañado. Me da una verdadera pena, pena por todos vosotros, por todos los que representeo una institución que está demandando 7 años y medio de preso a un jove por volcar un contenedor. Ya no entro en si lo volcó o no lo volcó, me es indiferente. Però sembla, me dona hasta vergonya de que me representeu a mi com a ciutadà. Perquè aquest noi me ha estat trucant... Aquest noi me ha estat trucant a mi cada dia des del judici perquè no pot ni dormir ni vivir fins que no surti la sentència. Teniu el Millet que ens ha estafat 35 milions d'euros o 40 milions d'euros sopant i dinant en els millors restaurants i no sou capaços de demanar presó per a ell. Que les fiquen a la presó i les fiquen. No sou capaços, clar. Todos aquí sabem per què no sou capaços. Perquè segurament si lo ficaran a la presó passaria el mateix que amb el de Madrid, que tiraria de la manta, más de lo que va a tirar todavía. Torno a repetirlo, ¿eh? Siento vergüenza de que a mí me representéis los que estéis visitados, porque por sobra de todo, por sobra de todo, está la dignidad de las personas y la ética de las personas. Y yo en vuestro lugar preferiría mirarme al espejo, al matí, y pensar que sigo siendo yo. Y en sembra que vosotros no podéis miraros al espejo pensando que sois vosotros. Jo l'únic que sé és que aquí hi ha un atestat policial, que en funció d'aquest atestat policial aquestes persones es posen a disposició del jutge i que en aquell moment tant el govern de la Generalitat de Catalunya com el govern de l'Ajuntament de Barcelona van decidir que totes aquelles persones, no que se les ha inventat el govern, totes aquelles persones que la policia havia posat a disposició del jutge amb acusacions de destrosses, de tota mena de qüestions que es van produir en aquell dia de vaga general, doncs que les administracions ens personaríem com a acusació particular. Jo, en nom de l'Associació de Veïns, de les reunions que hem tingut, que ha sigut dos o tres, hem parlat d'aquest tema, i hem demanat que l'Ajuntament retiri l'acusació de qualsevol petició de presó. Qualsevol. No que retiri, que la rebaixi una miqueta. Que retiri... És el que vam demanar o no? Sí. A més, ho hem fet un comunicat expressament. Per tant, que quedi clar què és això. No ens conformem, perquè a més, no és qüestió que... Bueno, no em vull allargar molt perquè no estava... Però per al·lusions, que quedi clar que nosaltres el que vam demanar és això. I vostè va dir que els seus abogats, en el moment processal, això que diu vostè, que no sé quan serà, potser quan estiguin a la presó, serà el moment de demanar-ho, faran això. Però això és el de menys. O sigui, el que estem dient és que això és una aberració democràtica. És això. Demanar una pena de presó, una pena...
contenidor. I sisplau, no insinuï més coses, demostra-les. Però el que no s'entén de forma democràtica, ja li vaig dir, això que ho fes el Franco jo ho entenia. Però un ajuntament democràtic et demani anys de presó per moure un contenidor, no ho entenia. No ho perdonarem, això. O sigui, no us hi perdoni. I a més, inclús em dirigeixo als altres partits de l'Ajuntament, sisplau, no ens facin passar la vergonya que un ajuntament democràtic demani penes de presó per moure un contenidor. És que això és una vergonya. Això és un crimen, lo que se le quiere imputar a estos compañeros de 7 años de cárcel, ¿no? Que eso no lo hacía... Yo el otro día me comentaba un compañero, ¿no? Que era comunista, ¿no? Y que lo habían detenido en la época de Franco, y que le pedían 2 años por conspiración contra el régimen, por lucha armada, por no sé qué, 2 años de cárcel, ¿no? Sin embargo, aquí, por mover un container, 7 años, ¿no? De cárcel, es una barbaridad. Pero no es una cosa aislada, no nos venga con milongas, porque eso lo hemos vivido nosotros en nuestra propia carne, salvando las distancias, ¿no? Porque el ayuntamiento, dirigido por Narváez, también se formó como parte acusatoria contra nosotros, cuando nosotros estábamos denunciando la guerra imperialista, donde ustedes, el gobierno español, y ustedes también participaban, para bombardear y asesinar a miles de niños en Irak para controlar el petróleo. Aquí se presentó y después nos absolvió. Nos absolvió porque nosotros lo único que hacíamos era hacer un mural para defender la paz. Nosotros poníamos la paz y ustedes se enfrentaron como forma acusatoria para controlar los 4 meses de cárcel. ¡Vergüenza! ¡Vergüenza! Porque pretendían buscar las armas de destrucción masiva. ¿Dónde están las armas de destrucción masiva? Pero los miles de muertos de niños en Irak sí que están.